Ràdio Estel us ofereix tot seguit l'especial Només tenien 17 anys, una conversa entre generacions tot recordant la Guerra Civil. Amb motiu de la recent mort de Francesc Costa, que va participar a aquest espai, realitzem aquesta remissió per a que el seu testimoni continuï essent missatge de pau i fraternitat. L'abril de 1938, en plena Guerra Civil Espanyola, hi ha un intent agònic per frenar l'avanç de les tropes feixistes de Franco, una república desesperada i que aviat seria abandonada per les democràcies occidentals, va cridar a files la lleva del 41, la lleva del biberó. Reclutes nascuts al 1920 que encara no havien fet 18 anys. Es calcula que es van mobilitzar 30.000 nois nascuts al 1920 i al 1921. En principi havien de cobrir tasques auxiliars, però el 25 de juliol de 1938 ja participaven en l'ofensiva republicana a la Batalla de l'Ebre, quan només tenien 17 anys. Només tenien 17 anys. Una conversa entre generacions, tot recordant vivències de la lleva del biberó. Dirigeix i presenta Oriol Casals. El juliol d'aquest any 2016 farà 80 anys de l'inici de la Guerra Civil. Cada persona que la va viure podria explicar-ne la seva pròpia història i cadascuna té el valor justament d'això, de ser un relat únic, viscut a la pròpia pell. Té a més el valor d'oferir-nos la possibilitat de recuperar-ne els valors universals i comuns, valors que criden des del darrere de cada vivència de dolor i de cada patiment, valors de pau, de fraternitat, de respecte. Avui a Ràdio Estel us oferim el testimoni de dos protagonistes d'un dels episodis més durs de la Guerra Civil, la lleva del biberó. Es diu que la lleva del 41 va ser anomenada del biberó quan Frederica Montseny va referir-se a tots ells d'aquesta manera. 17 anys, però si encara deuen prendre biberó. Avui ens acompanya amb nosaltres Joaquim Oller i Viladrosa, el senyor Francesc Costa i Amigó, benvinguts. Gràcies. Tenim amb nosaltres també dos joves, el Pepe Baltà i Mar, bon dia. Hola, bon dia. El Ramon Vendrell, bon dia i benvingut. Bon dia, gràcies. El Pepe i el Ramon tenen 17 anys, de fet el Pepe en té 18, fa poquet, ja que vas fer els 18, oi? Sí, al novembre. Però el senyor Joaquim Oller i el senyor Francesc Costa en tenen 95. I pico. Això són molts, eh? Vostè tenia 17 anys quan el van cridar amb la lleva del biberó. Efectivament. I vostè també, senyor Francesc. Se'n recorda? Sí, tant. No s'oblida, això. No. Parlem primer amb el Pepe i el Ramon. Vosaltres teniu l'edat, més o menys l'edat que tenien el senyor Joaquim i el senyor Francesc quan els van cridar a lleva. Què esteu estudiant ara vosaltres? Jo ara estic estudiant Medicina a la Universitat de Barcelona, primer curs. I quins somnis tens? Què penses fer quan acabis Medicina? Doncs m'agradaria especialitzar-me a qualsevol cosa que m'agradi i, bueno, suposo que el que vol una persona, no? Formar una família i pot tenir fills i poder guanyar-me bé la vida i ser feliç amb la meva família i ser un bon metge. I com ho veus, això? Veus en el moment actual, també, doncs, avui en dia parlem molt de la crisi, de tota aquesta situació, veus que serà possible, això? Penso que s'ha de ser positiu i de moment estic a primer, em falten molts anys de carrera, però jo crec que és una cosa que tothom té dret a tenir una família, que no és una cosa gaire complicada si trobes la parella ideal, per dir-ho d'alguna manera, ja que és el més important. I el Ramon què ens diu? Què estàs estudiant tu ara? Jo ara estic acabant segon de batxillerat a l'escola Badruna Gràcia i, per tant, doncs ara, a pocs mesos, tinc la selectivitat per davant i si em preguntes doncs, què vull estudiar, doncs sí que ho tinc força clar, filosofia, política i economia, però si em preguntes pel meu futur laboral no ho sé, sí que tinc molt clar que tinc ganes doncs, de treballar pel meu país, que sé que ja serà lliure, i treballar per la meva gent, no? I si voleu, doncs, des
des de la vessant més política, si voleu, no? I des de la vessant més personal, què en penses ara? No? Quins somnis tens en aquesta línia? Evidentment el meu projecte més a llarg termini, potser, i el meu objectiu principal és acabar formant una bona i agermanada família, sí. Aquests són somnis de 17 anys. Senyor Joaquim, vostè reconeix aquests somnis? Els tenia vostè també quan tenia 17 anys? Efectivament. Des de molt petit estava encisat per la química. I actualment encara continuo. I vostè el va poder fer possible, aquest somni? Em vaig matricular a l'escola industrial, però just al començar el curs em van enviar al front. Per tant, va quedar interromput, això. I quan em van llicenciar vaig poder continuar. Millor dit, abans que em llicenciessin, em van dar permisos quatrimestrals per estudiar. I repeteixo, mai he sortit de la química. És una cosa que l'ha acompanyat tota la vida. Efectivament. Senyor Francesc, vostè quins somnis tenia o què pensava quan tenia 17 anys? Hi havia un període que va ser des dels 15 als 17, que hi va haver la gran revolució, que no en parla ningú. Va ser un preàmbul de la guerra. I es veia venir, no s'acabava, i ens formaran al front, dèiem. I el teu mort va ser així. Això acabarà malament? Sí. Vostè pensava, quan sigui més gran m'agradaria fer aquest ofici o aquest altre en aquell moment? Jo volia ser pintor. Vostè volia ser pintor? I el meu pare, que era un home que tocava de peus a terra, diu, sí, estudiaràs pintura, però treballant. Però treballant de debò, no treballant de pintor? No, no per treballar... També feia de pintor, Fet de tot, de pintor, pagès, de tot. Quan diem pintor, vol dir pintor de quadres, no pintor de parets. No, de quadres. Vostè era artista, o tenia ànima d'artista. Era la meva bogeria. Vostè també li agrada pintar o dibuixar, senyor Joaquim? Efectivament, amb els estudis mai vaig ser brillant, però amb els dibuixos sí. Treia bones notes? Sempre era el primer. Dibuixa encara vostè? Molt poc. Però ha dibuixat al llarg de la vida. A part de treballar de químic, vostè ha fet dibuixos. Sí. Tenim alguna mostra aquí, després en parlarem. El senyor Francesc, diríem que professionalment, per les garrofes, s'ha dedicat a un altre camp, el de la banca, oi? Sí. Però, en canvi, ha mantingut sempre... Sempre he pintat. Des de petit? Sí, de petit. I quan em vaig jubilar, doncs totalment. Vostè deia que el seu pare li va dir aniràs a estudiar de pintor, però hauràs de treballar, a part d'això. I va poder, abans de la guerra, fer estudis? Sí, anava a l'escola del treball, hi havia un bon professor que era l'Abel Iturén. L'Abel Iturén era un d'aquests dels 4 gats. I era un bon professor, a més a més? Home, sí, molt callat, parlava poc, potser, explicava poques coses. I amb tot això va arribar un dia que enmig d'aquesta revolució que va anar acabant malament i va començar la guerra, i en principi semblava que no els havien de cridar vostès. Vostè, senyor Joaquim, què li deia el seu pare sobre si hauria d'anar al front o no hauria d'anar al front? Vivíem a la Diagonal, tocant amb el Sant Cinto, i el meu pare s'estava afaitant. I mentre afeitava em deia, tu tranquil, que fins als 18 anys, res. Tu tranquil. I al mentrestant a la premsa llegia la meva convocatòria. I vaig ensenyar, i diu que som bandarra. Se'n recorda, ha quedat gravat això, I tant. Vostè se'n recorda, senyor Francesc, de com va ser el moment que li van dir et criden a files? No. El moment aquell no? Com que ja es veia venir, ja era una cosa mastegada, ja es veia, ja hi som. Ja s'hi va trobar? Sí. Com va ser que en un cert moment ha de sortir de casa i anar cap al quartel? Ens van mobilitzar en el velòdrom, un velòdrom d'atletisme. D'allà a Badalona? Sí, i amb camions vam anar al quartel de Carles Marx. I d'allà ja vam anar cap al front. Què se'n van portar? Una manta que em va durar pocs dies, però la vaig haver de donar per portar un ferit. Perquè aquí només parlen de la batalla de l'Ebre, però nosaltres feia 24 dies que havíem sortit de casa i vam anar a atacar al front a l'enemic. De cara, abans d'anar a l'Ebre. Després vam anar a l'Ebre. I això a quina zona era? A Balaguer. A l'Alguer. Vam atacar el poble de la Sentiu. Com van anar fins allà? Per un primer amb el tren fins a Cervera, em sembla, o Tàrrega. Després vam anar d'un poble a l'altre i vam arribar a parar a Montclar. I ens van fer atacar aquest poble que de la Sentiu. Però sense tancs ni res, de cara... Vam quedar a la meitat. En poques hores vam quedar a la meitat. Això no en parla ningú. No s'explica això? Només es parla de l'Ebre. A l'Ebre vam anar després.
el 25 de juliol també travessaven l'Ebre. Aquella batalla de l'Ebre s'ha fet molt famosa perquè va ser molt determinant, va ser també molt sanguinària. I molt llarga. I molt llarga, però n'hi va haver d'altres, no? Que no se'ls ha donat el mateix Tots que reconeixement. es van morir allà. Senyor Joaquim, vostè recorda quan va marxar de casa per anar cap a reunir-se amb els altres soldats? Què portava? El meu pare tenia una mania amb el sulfat de sosa i em va dar una bossa de sulfat de sosa que, segons ell, ho curava tot. Ho curava tot, el sulfat de sosa. Estudiant després química vaig saber que era veneno. Mare meva. Afortunadament, amb el vas d'alumini, el sulfat de sosa no es dissolia, quedava cristal·litzat. Si no, potser m'hauria quedat pel camí. Déu-n'hi-do. El senyor Joaquim Oller està acompanyat del seu fill, també Joaquim Oller. El senyor Francesc Costa ens acompanya aquí al seu costat, també el Carles Muñoz, que és el seu net. I pot ser que en algun moment sentim que els hi donen algun petit apunt. Senyor Oller, ens recorda el seu fill que vostè se'n portava una medalla. Efectivament, Què era aquesta medalla? de la verge. Per què era important per vostè? Em sentia acompanyat, però vaig passar un susto. Va passar un susto. Sí, un companyero de transmissions va denunciar que li havien robat la cartera. El tinent ens va fer formar tots en fila i ell personalment anava escorcollant. Jo estava espantat perquè portar una medalla era un delit. El fet de que vostè portés la medalla es podia veure malament per part del comandament. Amb tota seguretat. Afortunadament, abans que em toqués el turno, aquest personatge, aquest Bavariano, es van recordar on tenia la cartera. I vostè com es va sentir quan va veure que sortia la cartera i que no continuava l'escorcollament? Molt viu. I llavors el tinent va marcar a terra un rectangle i diu, mañana a primera hora quiero ver aquí una zanja de tant per tant que servirà de vetina. I el Bavariano es va passar la nit capant. Com a càstig pel fet aquest. Però vostè patia perquè pensava, si em troben la medalla, potser em pelaran aquí. No sé què passaria, però estava mal vist. Com que també estava mal vist, resant per a nostres, de nit em van despertar un company que estava resant en veu alta Vostè estava resant mig en somnis. i un company em va despertar. Tot això en els inicis. Després encara va ser més llarg tot això. Ho escoltarem tot seguit. Anirem de seguida cap a descobrir el que va ser la quotidianitat ja quan estaven en el front, on recordarem algunes anècdotes. Ho farem tot seguit parlant amb el senyor Oller i amb el senyor Francesc Costa. Quanta guerra, vides que es van dessagnant en la resplendor de l'herba sota un raig de sol glaçat. Quanta guerra dels perduts i oblidats, homes i dones que esperen en tants carrers desolats. És el destí dels febles, el destí dels febles, és el destí, maleït destí, és el destí dels febles, el destí dels febles, és el destí. Quanta guerra, qui els rescabalarà? Qui ha destruït el seu poble i els seus camps d'arròs amarg? Quanta guerra, nens i nenes desarmats, d'ulls oberts molt grans i tendres, que ens pregunten cap on van. És el destí dels febles, el destí dels febles, és el destí, maleït destí.
destí és el destí dels febles, el destí dels febles és el destí. Maleït destí és el destí dels febles, el destí dels febles és el destí. Maleït destí és el destí dels febles, el destí dels febles és el destí. Maleït destí és el destí dels febles, el destí dels febles és el destí. Maleït destí és el destí dels febles, el destí dels febles és el destí. Maleït destí és el destí dels febles, el destí dels febles és el destí. Maleït destí és el destí dels febles, el destí dels febles és el destí. Maleït destí és el destí dels febles, el destí dels febles és el destí. Ràdio Estel. I continuem parlant d'aquestes vivències terribles de la lleva del biberó amb el senyor Joaquim Oller, el senyor Francesc Costa, tots dos supervivents de la lleva del biberó, i ens acompanyen també el Pepe Baltà i el Ramon Vendrell, que tots dos tenen 17-18 anys, l'edat que tenien el senyor Oller i el senyor Costa quan van anar cap allà. Els joves d'aquesta lleva, els joves de la lleva del biberó, van ser a les cruentes batalles del Merengue, del Baladredo, les dues al front del Segre. També van prendre part a la batalla de l'Ebre, i a més va haver-hi també alguns joves d'aquesta lleva en zones menys conegudes, com el Pirineu de Catalunya, en concret el batalló alpí. No sé si vosaltres, Pepe i Ramon, en sabíeu gaires coses de la Guerra Civil. Què us han explicat? Què n'heu sentit a l'escola o bé a casa, o el que vosaltres d'alguna manera doncs, també heu investigat? Bueno, aquí davant de dues persones doncs, que saben del tot què és la guerra, se'm fa difícil dir que en saps, no, de la guerra, però sí que, evidentment, doncs, en primer lloc és un tema que sempre m'ha interessat, i després, en segon lloc, doncs, perquè l'escola s'ha anat fent, i aquest any he fet el treball de recerca relacionat amb la Guerra Civil, justament, i per tant doncs, he pogut entrevistar dues grans eminències del tema, penso que m'han proporcionat tot un bagatge, un coneixement de primera mà, no? Sí, exacte, que m'ha servit molt, no, com si diguéssim. Què en coneixies, tu, de la lleva del biberó, justament arrel de preparar-ne aquest treball? En el meu treball no la vaig tocar, com si diguéssim, però bueno, sí que coneixia que era doncs, una mesura desesperada de la República, no? Un fet així, enviar doncs, a joves de 17 anys al front, vaja, és una cosa molt esbojarrada, no? Com t'hi veuries ara, tu? Si et cridessin a tu ara? La veritat és que no m'hi veig. És molt difícil respondre això, no? Però... Certament. Tenim aquí un dibuix en un llibre en el qual ha recollit les seves memòries, el senyor Francesc Costa, i hi ha els dibuixos. Aquest dibuix és del meu amic. És el seu amic que el va dibuixar vostè. Que va morir el primer dia que vam anar al front. En aquesta primera batalla que ens ha comentat abans, no? Com se deia el seu amic? Joan Muns Roca. Ell també tenia traça en dibuixar i va fer aquest dibuix seu, molt. En el qual veiem a la portada d'aquest llibre... Una mica més gran que jo. I veig que vostè aquí no portava botes, en aquest dibuix. No, unes abarques. Unes abarques. O sigui, se'n van amb espardenyes al front. Com que suposàvem que ens donarien calçat. I els hi van donar o no? No. I vostè va ser al front i anava calçat d'aquesta manera. Com va ser la vida al front aquells dies? Caminar cada dia d'un lloc a l'altre fins a arribar al front. Ha estat molt expressiu la cara que ha fet vostè, que no la poden veure els nostres oients, però que ha fet com una cara de sospir, d'obrir els ulls i dir, ai mare, caminar i caminar. Sí. Quines anècdotes en recorda d'aquells dies? Que plovia, molts dies plovia, i ens anàvem amb una... enxupugàvem amb una... aquelles parideres que deien del bestiar, es posàvem allà dintre per no mullar-nos, fins que deien vinga a marxar altra vegada, fins que vam arribar al front. Vam passar, me'n recordo, per quin poble era aquest, Montcortès, que hi ha un castell que vaig dibuixar.
Vostè anava dibuixant. Pels llocs on anava, Sí. el que tenia una estoneta, Sí, ja es veu, dibuixava. però després m'ho van prohibir. Li van prohibir dibuixar. Per què? Diu, ¿qué estás haciendo? No, dibujando. Esto es para mandar al enemigo. ¿Qué enemigo? ¿Dónde está el enemigo? Y mira, le vaig ensenyar el blog, el que dibujo, està aquí. Vostè hi va anar pels ideals? No, hi vaig anar per força. Li van forçar. Ah, No hi hagués anat vostè. no. I quan es va trobar en el front, que en un cert moment havia de disparar i que estava en plena batalla, això ha de ser molt dur de fer, no? El més fumut és que vaig haver de participar en el piquet de fusellament. En un piquet de fusellament. Això va ser terrible. El van obligar també a fer-ho. Vaig passar unes hores, volia desertar, volia aquí, volia... Tots els disbarats que volia. Però clar, si... No volia de cap manera jo. Però si desertava encara era pitjor, si jugava la És vida. el que em deien algun company, no, és que està tot ocupat, això, dic, t'agafaran de seguida. I em vaig quedar. Al participar en aquest piquet, vostè va haver d'anar amb uns companys a fusellar a un altre soldat. Per què la fusellaven, aquest soldat? A dos. Suposem, no sé, no el van dir-ho, però es devien voler passar, potser... Però eren del seu costat. Sí, de la nostra quinta. De la seva quinta. Què va fer vostè? A l'hora de disparar, Vaig treure una mica en l'aire. va tirar apuntant no cap on estaven les persones, sinó sabent que així no els... Uns 20 centímetres en l'aire. Però clar, amb això vostè se la va jugar. I tant. Perquè si veien que ho feia així, que expressament no anava a disparar aquelles persones... Home, com que jo a casa havíem sigut caçadors, la meva família, doncs havíem sigut caçadors. Jo anava amb una escopeta ja de petit. Sabia on tirava, la meva olla. Perquè sabia com havia d'apuntar, va poder justament apuntar cap a un lloc que sabia que no... 20 centímetres són molts centímetres, Ha de ser una experiència molt dura, Molt. trobar-se en aquesta situació. Molt. Pensi que els companys que érem de l'escamot, que en cap moment no ens vam ni dirigir la paraula, ni sabíem qui eren. Tothom estava aclaparat d'haver de fer aquesta feina. Evidentment. Senyor Oller, alguna cosa que ens vulgui destacar dels dies de ser al front? Estant als peus de la Serra de Pàndols, va sonar una veu d'alarma. Camuflar-se que viene la pava. Camuflar-se que viene la pava. La pava era un quadrimotor Junkers que periòdicament feia una passada pel camp ametrallant. Déu-n'hi-do. Però en aquest cas la pava estava perdent altura. I en cert moment va saltar un tripulant amb el paracaigudes. El paracaigudes es va obrir i a continuació es va incendiar. Van seguir 3 tripulants més i es va repetir la mateixa història. Paracaigudes obert i encès. Seguidament la pava es va estrellar. Encara no comprenc, després de tants anys, què provocava aquest foc. Déu-n'hi-do. Tinc una anècdota també sobre la brigada de Garibaldi. Simplement que, estant a l'Hospital de Valls, va arribar un pacient caminant molt altiu, presumint que perteneixia a la brigada de Garibaldi, dient paraulotes, renecs, però el pobre noi es va anar gravant i deia una injecció ben forta, una injecció ben forta. I finalment, Déu meu, salva'm, Déu meu, salva'm. Aquesta persona va arribar, vostè ens deia renecs, però ens havia... El seu fill apuntava blasfèmies, no? Anava renegant una mica de Déu, renegava, es mostrava antireligiós en aquest sentit, no? Efectivament. Però en canvi, quan es va veure molt més... Quan es clamava pietat a Déu. Quan vostè va veure això, què li va fer pensar? Estàvem a l'Hospital de Valls a pocs metres de distància. Estava convertit en un hospital, una habitació que havia sigut col·legi de la Generalitat. I estàvem 14 pacients, un al costat de l'altre, a poca distància. I és un record molt tràgic perquè anàvem morint la majoria. Hi havia en aquest hospital un jefe, que era el cuiner, que no permetia entrar-hi els familiars. I recordo el cas d'una pobra dona que es va disfressar, li van deixar una bata com si fos de l'hospital. I estava junt al seu fill agonitzant. Va arribar aquest individu, la va fer fora, mentre el noi agonitzava. Aquest tio era polac. Vostè què hi estava fent en aquell moment en allà? Estava convalescent d'una tifoide. I quan va veure aquest canvi en la resposta d'aquest senyor, què li va fer pensar?
Simplement jo resava el Pare Nostres. Va ser una cosa que el va ajudar a vostè, la fe, en tots aquells dies de ser al front? Va ser una cosa que li va donar suport? Evidentment, jo mai vaig considerar que em podia morir. Estava esperant tornar al Club Natació Barcelona i a la Quejolenca de Barrama de Catalunya. Aquests eren els meus anhels. Ens explicava aquests fets el senyor Oller. Senyor Costa, segurament s'hi reconeix. Va passar por, realment, o la sensació de pensar, realment ara em moriré, o em puc morir? Sí. Home, la fe ens aguantava. I després també la por, el disgust que donaria a casa si em mataven. Això em feia mirar d'amagar-me quan avançàvem darrere d'una pedra, darrere d'un arbre. Això m'hi vaig trobar moltes vegades. Vaig estar sempre al front, als fronts de batalla, sempre. Va participar-hi diverses vegades. Sí, i tant. Soc viu per casualitat, jo. D'això en deu estar convençut. I tant. Un moro em va arribar a tirar amb tret, com diria, de 8 metres. I em vaig llançar enrere i va ferir el que tenia darrere. Es va trobar en una situació en què tenia un moro, diu vostè, al davant. Dos moros que van disparar. Sí. Però que no el van tocar de miracle. Perquè em vaig esquivar, jo tenia 17 anys, com aquest noi. Vaig fer un salt. Feia molt d'esport. Déu-n'hi-do. Què us sembla, jovent, Pepe i Ramon, quan escolteu aquests records terribles i impactants explicats de primera mà per les persones que ho han viscut? Què us fa pensar? Realment fa pensar que no ens podem queixar de res del que tenim perquè són persones que en el seu moment ho tenien tot i en una trucada, en una llegida de la premsa o el que sigui, et canvia la vida de cop. I això realment sí que eren problemes i no el que tenim avui dia. O sigui, realment trobo que són persones molt admirables per tot el que han viscut, molt fortes, que dubto seriosament que jo realment ara he sobreviscut a aquesta etapa. O sigui, no, realment és admiració el que sento per aquestes persones. Senyor Francesc, pensa, és admirable. Segurament tots pensem, no ens en sortiríem en una situació així. Quan som allà, com s'aprèn a sortir-se'n? Com que jo hi vaig anar per força, no podia fer res, tenia de fer-ho. T'hi trobes? Sí. Les persones tenim més capacitat de sortir-nos d'aquestes situacions del que ens pensem, potser? Jo no veig la manera. Estaves allà lligat per tot arreu. I eres, i ja està. I no podies fer altra cosa, no? La vivència d'aquestes experiències que ens expliquen el Francesc i el Joaquim, podem dir que ens esfereix a cada paraula. Sortosament, vostès ho poden explicar. Parlarem tot seguit, per això, també de què va passar després. La guerra va acabar, parlarem de què va passar després, justament, de tornar al front. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? How many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. How many years can a mountain exist before it's washed to the sea? How many years must some people exist before they're allowed to be free? And how many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. How many times can a man look up before he sees the sky? How many ears must one person have before he can hear people cry? And how many deaths will it take till he knows that too many people have died?
the answer, my friends, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Oh, the answer, my friends, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Ràdio Estel. Continuem parlant d'aquestes vivències de la lleva del biberó amb el senyor Joaquim Oller i el senyor Francesc Costa, supervivents d'aquesta lleva del biberó. Parlem també amb el Pepe Baltà i el Ramon Vendrell, que tenen l'edat que tenien el Joaquim i el Francesc quan van ser cridats al front. Han parlat de l'anada al front, han parlat d'algunes anècdotes de les vivències d'aquells dies en la vida quotidiana de la guerra i del front. Parlem una mica de quan es va acabar. La guerra es va acabar, però les conseqüències continuen. Com va ser el final? Què recorden del moment en què va acabar la guerra? Senyor Joaquim Oller. Els últims mesos de la guerra estava ja a Barcelona amagat en un pis d'uns amics francesos. O sigui que es va finalitzar la guerra i vaig sortir al carrer a abraçar els soldats amb un preu terrible perquè vaig carregat de polls i xinxes. O sigui que em vaig abraçar amb un parell de soldats, els vaig portar a casa, a sopar i a dormir, i ens van deixar el regal de les xinxes i els polls. Vostè riu, Francesc, però jo recordo que vostè també me n'havia explicat algunes anècdotes amb els polls i les xinxes. Va acabar la guerra i era al camp de concentració. Els morts em van agafar. Sí? Aquest que em va tirar el tiro no em va tocar, però va tocar a l'altre. A mi no em va tocar, perquè jo vaig saltar cap al costat del feriu que tenia darrere. O sigui que jo era al camp de concentració. Sí. A Santonya. Quan va acabar la guerra era al camp de presoner. No hi vaig estar molt. Després em van avalar alguns companys. Llavors em van donar l'adreça, un que n'hi havia allà de Badalona, d'uns que estaven a Sant Sebastià, i em vaig enviar una carteta i em van avalar. I vaig sortir del camp de concentració, perquè o si no moria mort allà. Perquè les condicions devien ser terribles. Amb la fam que ja portàvem, i allà encara més fam, jo em moro. No podia pujar una escala jo. De dèbil. Flac. Sí, va ser tremendo. Va ser difícil tornar a fer vida normal? Ui. Van haver de passar 6 anys tot plegat, 6 anys. Clar. Considera vostè per tornar a fer una vida el que en diríem normal, entre cometes. Sí. Vaig sortir del camp de concentració i aquí és una anècdota per poder valorar el valor que tenia el diner. Un xicot que estaven allà, que no sé qui era, ni el nom que es deia, que em sap molt de greu, em va donar una pesseta. Com vaig haver de sortir del camp, dic, toma, que tu sacaràs partido. Jo no hago nada d'esta pesseta. Em va donar una pesseta. I què va fer amb aquella pesseta? Pa! Comprar pa! Una de les coses molt curioses en el cas del Francesc i el Joaquim, que a més no es coneixien vostès, s'han trobat avui per primer cop, és que tots dos els agrada el dibuix, els agrada la pintura, i tots dos han il·lustrat, entre moltes altres coses, però han il·lustrat en un determinat moment imatges de la guerra. Vostè, Francesc, les té publicades algunes en aquest llibre de memòries. D'altres vostè en va fer unes que té una pintura i un dibuix, senyor Oller, que ha donat en un museu fa poquet, em sembla. Efectivament. I, curiosament, aquesta pintura que va fer vostè i algunes de les que ha fet vostè, Francesc, tenen una expressivitat, justament, que recorda molt l'expressionisme dels pintors de després de la Guerra Mundial, en la que hi ha tota una cruesa que es transmet, i és molt curiós que, sense conèixer, tinguin, en aquest cas, uns trets molt semblants en la pintura. Bueno, perquè la pintura que jo he fet sempre ha sigut una pintura autèntica. Què vol dir això? Una autèntica, una cosa sentida. Si no, jo no pinto. Si no és una cosa sentida, no pinto. A vostè l'ha ajudat la pintura a expressar el dolor de tota aquesta vivència? Sí, molt. Ho havia de fer. Era com una obligació moral que tenia d'expressar
els sentiments aquests que havia passat. Era més fàcil fer-ho amb la pintura que no amb paraules? Per mi sí, i de paraules no soc gaire... no estic gaire acostumat de paraules. En canvi, amb la pintura, sí, tinc manera d'expressar-me. Vostè, senyor Oller, l'ha ajudat el dibuix a expressar, a explicar una mica també aquestes vivències que a vegades potser és difícil de fer en paraules? Penso que sí. Quin tipus de dibuix ha fet vostè? Perquè veiem aquí, per exemple, aquests dos que va fer quan estava en el front. Hi ha dos soldats portant amb una camilla un ferit, i després aquest altre en què veiem aquesta calavera, una creu, hi ha tota una expressió, jo diria que parla per ella mateixa d'aquest dolor, d'aquest terror. Després d'això, després d'aquesta època, al llarg de la seva vida, ha anat dibuixant també algunes escenes d'aquella època? Alguna cosa sí. I en què l'ha ajudat, considera vostè? És un sentiment espontani. Preguntem també al Pepe i al Ramon, o donem l'oportunitat de si volen fer alguna pregunta en els veterans. Jo us volia preguntar Ramon, vinga. si aquells fets, aquella guerra i tot plegat, us va marcar políticament, o us ha marcat políticament al llarg de la vostra vida. A mi no. Què li ha produït en aquest sentit, senyor Francesc? Desconfiança. Ha quedat escaldat. Sí. I a vostè, senyor Oller, aquells fets el van marcar políticament? Evidentment. Jo vaig veure tantes barbaritats. Pensava com a les pel·lícules que havien bons i dolents. Posteriorment em vaig desenviar una mica, vaig a compte que no hi havia bons i dolents, que tots érem bastant dolents. A tots els costats es van fer barbaritats, no? Això és una de les coses que moltes vegades s'ha dit. Aquests joves tenen una altra pregunta, també. Jo tinc una pregunta, i és... Abans s'ha comentat que la fe es va ajudar en aquest sentit, però la meva pregunta és, el fet d'anar a la guerra els va fer més forts amb Déu en la fe, o els va fer renegar una mica, o va ser l'última cosa que es van agafar perquè no tenien res més, o com va ser la consideració de la fe en aquell moment, entre abans i després de la guerra, la diferència? Jo sempre he sigut pausat, vaig seguir igual jo. La meva fe va continuar igual. El van fortir? Vostè creu aquesta Jo vivència? crec que sí, clar, em fortir, sí. Em va separar. Quan passem dificultats dures, a vegades doncs, pot tenir un efecte en aquest sentit, o el contrari també, no? No, va enfortir. La guerra va enfortir, esclar. Va fer gran. I a vostè, senyor Oller, el va enfortir la fe amb aquesta experiència? Segurament que sí. Em va restar molts parenostres en diferents moments crítics. Aquests dos joves, no sé si ens volen treure alguna conclusió una mica del que ens estaven explicant. Com us ressonen quan veieu per les notícies doncs, tot el que està passant a Síria, tot el que està passant a d'altres indrets, i que per un costat ens queda molt lluny, però veiem que darrere hi ha totes unes vivències que a més s'arrastren durant tota la vida, no? Què us fa pensar tot això? Que aquí hi ha molts interessos de darrere que no volen que la gent coneixi, però segur que sempre hi ha gent dels càrrecs que està que per avarècia, per codícia, pel que sigui, vol més, i per els interessos sorgeixen el que són les guerres, que és en aquest cas, i tristament avui dia no hi ha solució per a aquestes coses, i perquè el diàleg, pel que es veu de moment, no està funcionant gaire, que direm, però bueno. Què els hi dirien vostès, aquests joves que tenen l'edat que tenien vostès quan van viure aquesta experiència, quin consell els hi donarien? Que no es feien gaire dels polítics. Això? Aquests que prenen decisions pels altres. Els polítics acostumen a dir mentides. No fan el que vol el país. Fan el que els interessa amb ells per pujar. Però també hi ha polítics que treballen pel bé i d'acord, no? Hi pot haver excepcions. Ja ho deia fa 100 anys l'Ortega, això, Què deia? Que havia anat pel món buscant hombres veraces i va trobar tan pocs, deia, me ahogo. Aquests són els que hem de buscar, per això. Potser és una invitació a buscar justament aquests. Senyor Oller, vostè ens havia comentat que volia donar una abraçada no amb un bàndol o amb un altre. A tots plegats. Què vol dir això? Un anel de pau i tranquil·litat. Aquest seria el missatge. Vostè, senyor Costa, a la contraportada del llibre hi té també un dibuix
que m'agradaria que vostè expliqués, ja que els nostres oients no el poden veure, molt expressiu, no? Que expressa molt també aquesta fraternitat entre els dos bàndols. No hi ha bàndols, no? En el seu dibuix. No, és aquest. Hi ha un soldat d'una banda i d'una altra que es donen la mà. A més, tot aquest grup de gent estan inclosos dintre d'una circunferència, o d'un rombo, que vol dir unitat, amistat, tots. Això és el que vol dir el quadre. Aquest seria també doncs, un bon missatge per donar a aquests joves. El Ramon, tu ens comentaves, a més amb aquest interès doncs, també per la política. Creus que justament des d'aquesta visió, des de la política, es pot trobar alternatives pacífiques de resolució de conflictes? Evidentment que sí, no? No només ho hem de creure, sinó que hem de ser conscients que hi són, no? I és més, si mirem enrere, en el passat, doncs veiem a Gandhi a la Índia, doncs veiem a Martin Luther King als Estats Units, veiem a Nelson Mandela a Sud-àfrica i molts altres casos, no? I com bé deia Gandhi, doncs, no hi ha camí per la pau és el camí, no? I aquesta pau doncs, inclou doncs, tot un seguit de diàleg, de pactes, negociacions que hi han de ser i són l'única manera per tirar endavant les coses. La Guerra Civil Espanyola es va acabar, per sort. La història diu que hi ha una data que va marcar la fi de la guerra, es va posar una data, però ja hem vist avui doncs, que els records, els patiments, l'impacte que va deixar en cada persona, tot això perdura en el temps. I avui, a cada notícia que donem pels mitjans de comunicació sobre conflictes bèl·lics que estan tenint lloc en el món i també en aquells conflictes que potser no són notícia perquè són lluny o perquè els mitjans de comunicació no hi posem atenció, doncs avui malauradament s'estan encara generant dolors i impactes que perduraran arreu del món, arreu del temps. Fins que, com a humans, aprenguem la lliçó. Cada testimoni, com els que hem escoltat avui, és una oportunitat per dir prou, per reivindicar una resolució pacífica als conflictes, per prevenir-los, per evitar que se'n generin més. Cada testimoni i cada nova generació, avui tenim aquí també aquestes generacions noves que pugen en empenta, doncs cada testimoni, cada nova generació és una oportunitat per la pau. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí, senyor Joaquim Muller, senyor Francesc Costa, Pepe Baltà i Ramon Vendrell. Moltes gràcies a tots per haver-nos acompanyat i pel vostre testimoni. Gràcies a vosaltres. Un plaer. Ràdio Estel. Barcelona 106.6. Girona 103.4. Tarragona 100.6. Lleida 91.5. Catalunya Central 93.7. La Seu d'Urgell 105.0.
Ella em va estimar tant, jo me l'estimo encara. Plegats vam travessar una porta tancada. Ella, com us ho podré dir, era tot el meu món llavors. Quan a la llar cremàvem només paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre'n. Tot just despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants, d'històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més, teníem 15 anys. Ella, qui sap on és? Ella, qui sap on para? La vaig perdre i mai més he tornat a trobar-la. Però sovint en fer-se fosc de lluny m'arriba una cançó. Velles notes, vells acords, velles paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre'n. Tot just despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants, d'històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més, teníem 15 anys.